Hola, sóc l'Andreu Roig, director de Les Santes Retro, la pel·lícula històrica de la Festa Major de Mataró. Gairebé 900 espectadors varen omplir el cinema Foment a les dues úniques sessions de l'any passat. Per clam de la gent que no va poder venir, i també dels que voleu repetir, ara teniu una nova oportunitat per fer-ho. És per això que m'agradaria que vinguéssiu al cinema Foment els propers 22 o 23 de juliol per gaudir d'aquesta nova projecció de la pel·lícula de Les Santes Retro. Soc la jove del senyor Antoni Ribas, que va fer una filmació a l'any 74 sobre les festes de les Santes. En aquestes imatges veiem a la Carme Capafons desfilant davant de la càmera d'Antoni Ribas. Ho fa pujant la Rambla direcció plaça de Santana. La resta de les majorets són comandades per l'Enriqueta, que ja és a l'altura de l'Escola Pia Santana, amb la petita Isabel Vaquero, davant de la banderada del grup. Mirant que venen a les Santes, no he vist mai cap pel·lícula, aprofitaré per donar una volta i gravar tot el que pugui. Durant la passada del Dia de les Santes, els Falcons de Terrassa van voler exhibir les seves habilitats amb uns petits pilars castellers i algunes altres construccions acrobàtiques. Capgrossos provinents de diferents indrets del país van participar aquell dia en un acte que es va batejar amb el nom de la Capgrossada. El meu tiet filmava amb Super 8, li agradava molt la muntanya i cada vegada que hi havia esdeveniments com les Santes aquí a Mataró, li agradava molt filmar. En Joan Roig és l'autor d'aquestes imatges. Durant els anys de la seva jubilació va realitzar multitudinàries filmacions d'activitats i festes de la ciutat, imatges que avui també en podem gaudir. Mira, jo com era més jove, tot plegat, l'il·lusió sempre era de sortir a fer les festes de Mataró. Ens trobem en el dia gran de la Festa Major, la Diada de les Santes. És un dia festiu a la capital del Maresme i la família Robafaves espera fora de la Basílica de Santa Maria. Les Santes Retro, el 22 i 23 de juliol al Cinema Foment.